Aquestes entitats han gestionat de manera totalment equivocada, supeditades, especialment en el cas de les caixes d'estalvis, als interessos particulars dels polítics. Per tant, un creixement del negoci molt elevat, un creixement de recursos propis que determina la solvència de les entitats molt menor que com creixia el negoci i, evidentment, una dependència del finançament majorista perquè en els dipòsits que captaven de la clientela no tenien prou. El tema del desenvolupament rural és molt important, inclús el que podríem és enllaçar el tema del turisme rural i turisme d'interior també amb l'activitat econòmica. Per exemple, el sector agrari, n'hi ha cooperatives agràries que poden també utilitzar el turisme com a una activitat complementària que es pot generar ingressos addicionals. Un fons valencià per a la innovació. Hi ha més beneficis que traga d'aquestes inversions de risc, reinvertir-los en més empreses innovadores o en més innovació. No pot ser que el Banc Central Europeu siga un finançador a low cost per a la banca i que aquesta banca es dedica a especular amb el deute públic. Jo crec que el model que tenim està totalment superat, que n'hi hauria que revisar-lo i fer un plantejament molt més modern i avançat que aprofitara els molts recursos i les capacitats que tenim en molts àmbits i no exclusivament el model de sol i platja, que és un model molt massificat i que en aquests moments genera molts pocs recursos econòmics. El principal problema per a reindustrialitzar aquest país són incentius per al finançament de les pimes. I, evidentment, per a que el finançament de les pimes torni a ser una moneda habitual, fa falta tot el sistema financer. És que el verdader problema del sector bancari valencià i el de l'estat espanyol ha sigut la mala gestió, no una falta de capitalització. Entonces, solució, professionalitzant.